Sembla que vaig a cantar. Voleu que cante? No, cantar és un no. Han vingut a aprendre a reciclar. Ho vau fer molt bé? Superbé. I superbé que ho aneu a explicar als papàs, a les iaies, als iaios, als amics, als veïns, perquè ho aneu a fer segur molt bé. Ara sabeu separar i això és important per salvar el planeta i que no s'estropei. Quan sigueu majors, que ho feu millor que els que són majors ara.